El Viladecans Trialló estrena equipació per la gran cita, l'Ironman de Zúrich. Set membres de l'entitat prendran part aquest dissabte a una prova de resistència de 3,8 quilòmetres de natació, 180 en bicicleta i 42 de cursa. Una prova no apta per novells, tot i que sis dels set membres de l'expedició del Viladecans Trialló disputaran aquesta cursa sent el seu primer Ironman la paraula de por no és, no? però realment penso que és molt important la part de la bici, que a la vegada jo crec que és la, que la millor porto, no? però pot ser la que marca una mica a, a la carrera, no? perquè la part de nedar... Pues bueno, la part de nedar és, és, un tràmit, com li diuen, no? és sortir l'abans possible sense arribar molt cansat. I la bici pues, crec que vaig bé, però com em cremi i em passi, pot ser que pateixi molt després amb la carrera. No? Que la carrera al final és ja deixar-te anar i arribar el millor possible. No? Una mica més de llullo a l'hora d'arrencar l'aigua, que bueno, tirar-se l'aigua amb 2.500 persones pues, no és una que vingui molt de gust. Eh, a partir d'aquí, sortir de l'aigua com es pugui i començar a disfrutar ja amb la bici i acabar corrent pues, amb el somriure i, i disfrutant, sobretot. En canvi per Carlos Alberto Vilella, que és el president del club, és el seu segon Ironman. De fet, Vilella ha supervisat els entrenaments per preparar la prova de Zúrich. Des de l'octubre els membres de l'entitat han acumulat uns 186 quilòmetres nadant, 5147 en bicicleta i han fet corrents 975 quilòmetres. tot a punt per la gran cita d'un club fundat l'any 2010. I de retos així grans és es el major reto que hemos hecho. Sí que és veritat que Hace el año pasado hicimos el Half de Valencia, un poco, pues un poco como, como ahora estamos preparando el Ironman. ¿no? Fuimos seis o siete de los que fuimos allí, de los cuales repetimos ahora para hacer el Ironman. ¿no? Entonces, viene una continuidad de lo que se hizo hace el año pasado a lo que se va a conseguir este año. Ara el repte és més gran i per això els membres del Viladecans Trialló s'entrenen al Parc de la Marina fins al darrer dia abans de marxar a Zúrich.